generalment l'estatus amb el qual provenien els maniquís no era l'estatus de la modista, o millorava el ser maniquí. El fet de mostrar-se per una dona, vull dir, abans havíem parlat de que el maniquí era l'objecte, però sota de l'objecte, sota del vestit, n'hi havia la dona. Una dona als anys 50-60, mostrar-se en públic, ja sigui amb dones o amb homes, li costava realment, amb aquella filosofia moralista que havia en aquella època, tot un trauma. Per tant, eren dones molt alliberades, amb molt mala fama, i que és possible que moltes d'elles caiguessin, igual que havien caigut en un temps determinat les modistes en el tema de la prostitució, no ja en un nivell, sinó en una prostitució de luxe.